Bueno, continuamos. ¿Quién tiene la culpa de la crisis de precios y, en definitiva, de la mala situación del campo español? El Gobierno, con Pedro Sánchez y el ministro valenciano, Luis Planas, a la cabeza, señalan ya a los intermediarios y a los supermercados. Y la calle es ahora mismo el escenario donde se protestan los agricultores. También se apunta al precio de los fertilizantes, de la energía, del agua, etc. Y obvian un factor importante, que es el salario. El campo valenciano prepara la semana que viene importantes movilizaciones, como ya hemos visto en Extremadura y en Andalucía, y ayer mismo en Madrid. Tenemos en directo a José Francisco Sales, portavoz de los agricultores de ABA Asaja. Señor Sales, muy buenas noches, buenas noches. Hola, muy buenas noches. No, primero que nada, señalar culpables y señalarlos con nombres y apellidos obviamente parece complicado, pero ayer, el presidente del Gobierno, Pedro Sánchez, señalaba a las grandes superficies, a los distribuidores, a los supermercados. Usted, en su opinión, en la opinión del colectivo, de la gente del campo, ¿dónde pondría el foco? ¿Dónde está el responsable de la mala situación que vive el campo español en este momento y que hemos visto en la calle? Bueno, en primer lloc, hay que decir que culpable no es uno, sino pueden haber varios culpables de lo que está pasando hoy en día en el sector agrari. L'agricultor avui en dia està produint uns cultius agrícoles i no està recibint els preus justos que hauria de recibir. Nosaltres pensem que la cadena alimentària està totalment desequilibrada i que, per tant, aquesta és la primera pedra angular en la qual el govern hauria d'actuar, cosa que avui en dia està deixant-nos a soles i, evidentment, els agricultors sabem arribar ja a un punt que estem un poc farts. Vostè està pensant entonces que el preu final del supermercat està fora de lloc, és a dir, que està diguem, sobredimensionat, que es perd massa de valor del producte al consumidor final per el camí. Però exactament, en la seva opinió, on està el problema? El problema està en que els agricultors estan fent una faena i no estan recibint la remuneració justa perquè els costos de producció se mos disparen i així en aquesta cadena alimentària pareix que tot el món està guanyant diners. I està clar que tot el món té que guanyar i tindre la seva remuneració, però lamentablement l'agricultor, que és el que inicia, el que arranca aquesta cadena alimentària, que a més és el que està mantenint aquest mig ambient, doncs lamentablement no li està arribant el que li té que arribar. I una mostra de lo que tenim avui en dia en la Comunitat Valenciana és que de cada hectàrea que estem cultivant n'hi ha un percentatge altíssim de que s'abandona. Avui en dia tenim més de 165.000 hectàrees abandonades en la Comunitat Valenciana i, evidentment, això és perquè la remuneració als agricultors no s'arriba. Anava a preguntar-li també pels salaris. Últimament també s'indica des de algunes fonts que la qüestió del salari mínim interprofessional té també alguna cosa a veure en això, és a dir, que això també percuteix en el que és els costos de producció, el tema salarial, com pagar als jornalers, per exemple. Vostè creu que això és important, en aquest cas, l'augment del salari? Bueno, l'augment del salari és un punt més que tenim que suportar els agricultors, que ara recentment ens ha caigut una vegada més. Així pareix que els agricultors tenim que aguantar-ho tot i arribem a un punt ja que el tema és insostenible. Evidentment, el salari mínim interprofessional no estem en contra de que els treballadors cobren una remuneració justa, igual que els agricultors. El que passa és que si estem parlant d'un sector en el qual l'agricultor està treballant avui en dia a pèrdues, a pujar-li aquest salari mínim interprofessional el va condenar a que tingui dificultats per a portar endavant aquesta activitat agrària. Nosaltres el que estem dient-li al govern és que no tots els sectors tenen les mateixes condicions econòmiques, el sector agrari avui en dia està molt maltratat i que, per tant, si n'hi ha que incrementar el salari mínim interprofessional, el que n'hi hauria que fer automàticament és a aquests agricultors rebaixar-li les seves cotitzacions en la seguretat social, perquè no se pot aguantar avui en dia conforme estan els preus que estan recibint els agricultors. Senyor Sales, vostès preparen mobilitzacions per a la setmana que ve en la Comunitat Valenciana. Quina és la perspectiva que tenen vostès de seguiment i, en definitiva, creuen vostès que serà suficient en aquesta pressió o aposten per altres mesures?
Bueno, jo crec que tenim que alçar una vegada més la veu dels agricultors. Jo crec que ja està bé de lo que està passant. Així no n'hi ha ningú que mos fa cas. Els responsables polítics estan mirant per a un altre puesto, tot el món mos enganya, tot el món intenta mirar per a un altre puesto i això no és de recibo. Nosaltres hem arribat ja a un punt límit en el qual ja no podem mantenir les nostres explotacions agrícoles i per això, claro, n'hi ha molta gent que abandona o n'hi ha gent que no vol dedicar-se a aquesta activitat agrària. En qüestió de la classe política, pareix ser que la classe política, així com dia, tot el món que passa per davant de nosaltres ens promet moltes coses, ens diuen moltes coses, però al final ningú pren ninguna medida. I té igual exactament quin govern siga, el d'ara, el d'antes del que teníem, el d'antes del d'antes, és a dir, ja estem farts, tots són promeses, tots són falses expectatives i fets reals doncs no n'hi ha ningú. Volia donar un exemple. Recentment, a la Comunitat Valenciana, per desgràcia, havent tingut dos episodis lamentables que han sigut el temporal Glòria i el temporal Dana. Vostès recordaran que tots els polítics han vingut així a fer-se la foto. Bueno, doncs a fecha d'avui no n'hi ha ningú euro que ha arribat als agricultors. La Dana vingui en setembre. Els agricultors encara estem esperant a que n'hi hagi una resposta per part del govern i no n'hi ha. Per tant, ja està bé, estem fartant-se i per això hem convocat pel dia 14 de febrer una mobilització que nosaltres esperem comptar en una gran quantitat d'agricultors i ramaders perquè ja no podem aguantar més. Ja no podem aguantar més. És insostenible avui en dia la societat. El dia 14, que és el divendres que ve. Senyor Sales, portaveu de l'Associació Valenciana d'Agricultors, moltíssimes gràcies, com sempre. Bona nit.